Oli, a veure, estic molt content perquè el Xixo del Cabanyal ha plegat els 15.000 seguidors en Instagram. La veritat és que, això, farem un balanç des del 2 de juliol de l'any passat, de les coses que hem fet, i res. Per exemple, hem penjat entre 120 i 136 vídeos, d'acord? A vegades han sigut col·laboracions. No sé, jo crec que he pujat prou de material per a resoldre dubtes existencials, cosetes que moltes vegades això la gent pensa que segur que no està bé, i està bé, o, en fi, curiositats, no?, sobre la llengua, perquè m'agrada molt més que explicar coses normativament, això és això, ok, però per què? Jo crec que ajuda molt. Després, amb el Trau la Llengua, d'acord? És una associació que hem donat d'alta, d'acord? Va eixir en Barcelona, és una associació LGTBI on la gent pot practicar en valencià, català, d'acord? I tenim seu a Barcelona, Sitges, València, Alacant, Castelló, Lleida, també en Andorra, i voldríem obrir-ne també a Mallorca. Així en València la veritat és que el grupet ha quallat prou bé, hi ha un grupet fixe de gent, i res, ha vingut gent d'Albacete, de Madrid, gent que viu així, de Polònia, en fi, gent molt interessada pel valencià i francament supercontent. També hem fet algunes col·laboracions en la secció de l'excusat, molt bé, superadorables, i hem parlat de cosetes lingüístiques molt interessants. També un fort aplaudiment i molt agraït al grupet d'influenciadors que hem creat fa poquet, a Sandra, a Alfons, Malparlat, a Vitlior i a Víctor Iau, perquè això, vull dir, són persones que fan les coses per amolar, perquè els agrada, molt motivats, i jo crec que en la creació de contingut en valencià fa molta falta això i omplir estos buits. Jo crec que és important. I res, hi ha altres creadors de contingut també, perquè realment per a normalitzar el valencià cal, en fi, això, crear més contingut, Valen Ardat, Albert Bisbal, vull dir, totes les persones que vos dediqueu a això. Així que moltes gràcies. Altres col·laboracions en el Xicon de Matemàtiques, en el Xicon Gallec. M'agradaria, sí que és cert, fer més col·labos en gent d'altres que parlen altres llengües, o en diverses varietats dialectals del castellà, que també és molt interessant, i sobretot varietats dialectals del castellà parlades al País Valencià, perquè trobo que és molt important també fomentar o conèixer, d'acord? Perquè quan tu coneixes una cosa no tens prejudicis, d'acord? I tenim moltes paraules, moltes expressions, evidentment perquè som valencians, molt properes, i jo crec que mos acostaria molt més i vertebraria molt més el territori, o sigui, el país, perquè territori és sinònim de país, i jo crec que és molt important això, estar units, i això, i vertebrar territori. De les comarques xurres, d'Utiel, Requena, Villena, Alda, el Baix Segura, en fi, tenim moltes coses en comú i és menester, això, conèixer-nos un poquet més, o sigui que pense que podríem fer més col·labors i més cosetes. Res, després també una recent incorporació als meus vídeos és Tortascine, Alejandro, que fa molt bon, això, contingut de cine. Trobem que és una persona que en sap molt i que té molt que aportar, sobretot el fet que cal fomentar molt el valencià català d'acord en el cinema és una qüestió realment important de normalitzar, i jo crec que s'han de comentar certes cosetes, o sigui que això, Alejandro també ha començat a fer últimament vídeos en valencià i trobo que cal omplir tots estos buits, o sigui, és un perfil molt recomanable. I ja està, o sigui que res, volia agrair-vos el suport al perfil del Xixo, i res, espere per al curs que ve, per a això l'any que ve, poder fer un balanç també tan positiu, i que vos anime a que si voleu crear contingut o consumir contingut, ho feu, perquè cada vegada hi ha més gent, més conscienciada, i que vol això, omplir, no?, estos buits, per a normalitzar la llengua i l'ús de la llengua. Res, que molt agraït, que parleu en valencià sempre que en tingueu l'oportunitat, siga llengua materna o no, i que molts besets. Vinga, moltes gràcies.